També en plana judicial podem parlar de que l'home que denuncià que el productor de televisió José Luis Moreno va subornar l'expresident Matas ha declarat avui pel cas Palma-Arena. Per cert, ha entrat com a testimoni i ha sortit imputat per la seva relació amb les presumptes contractacions irregulars a IB3 Televisió la passada legislatura. Parlam de Luis Velasco, el responsable de la posada en marxa dels programes que IB3 va comprar al Grupo Moreno en començar a emetre. Velasco, que està barallat amb el famós productor, tenia previst ratificar davant el jutge que José Luis Moreno va entregar un sobre amb 250.000 euros a Jaume Matas. El magistrat José Castro i la Fiscalia diuen que tenen indicis suficients per pensar que la passada legislatura IB3 va atorgar contractes de manera irregular. També han declarat els que llavors eren cap de comptabilitat i de contractació i programes de la cadena autonòmica.